temporada setembre 2023, gener 2024, del Teatre Auditori Sant Cugat. Música. Pau Vallvé. Els Amics de les Arts, allà on volia. El que penseu en rellisca tant. Laura Andrés, Venus. The New Orleans Gospel Stars, The Streets of New Orleans. Clàssica i òpera. Orquestra Simfònica Sant Cugat, la cinquena de Txaikovski. Beethoven i Dvořák. Concert de valsos i danses. Franz Schubert Filharmonia, Star Wars i les millors bandes sonores de John Williams. Orquestra Simfònica del Vallès, Gardel, tangos i milongas. Il combattimento di Tancredi e Clorinda. Ensemble Contratemps. Romeo i Julieta, de Charles Gounod. Dansa. Carmina Burana, Crea Dance Company by Maria Rovira. Ballet de Barcelona, Cronos. Sisena gala de ballarins catalans al món. Ballet de Kíev, al llac dels Cignes. Circ, humor i poesia. Peix, Hotel Iocandi. Luis Zahera, Chungo. Llegas a la catedral y te arrepientes y chimpú. Eso es el catolicismo. Peyu, l'il·lusionista. Viuen en semillibertat, les millors pastures, els millors cuidados. Llavors hi ha el banderillero aquell, m'agrada més... Però si el banderillero és bo, és com l'acupuntura, si el que ho sap el que fa. Judit Martín, Not Talent.
Tot el que puguem dir, de Miquel Martí i Pol. Una pedra a la sabata, de Joan Baixes. Lídia Pujol, futur, la metàfora literal. Teatre. El gegant del Pi, de Pau Vinyals. Jo em dic Júnior, no? Júnior, de Joel Joan i Héctor Claramunt. I dedueixo, per les teves mostres d'afecte, que tenim una relació, tu i jo, oi? Correcte! No, però aquesta no, Pere. Bona gent, Quim Masferrer. Potser que t'hagis aprimat una mica, no? Cost de vida, de Martina Majoc. Fotré un cop de puny ara mateix. Sí, hi haurà una xarxa allà quan caiguis, perquè tothom cau. Ladies Football Club, de Stefano Massini. Quan anava Fitzroy, de Jordi Galceran. al gimnàs. Has perdut, collons, t'hi has perdut, et fots! Lali Simon, de Sergi Belbel. Picasso, rei, monstruo i pallasso, de Maria Folguera. El cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc, de Josep Maria Miró. Hòstia puta! Hòstia! Per què una perruca i uns talons fan que alguns homes et perdin immediatament el respecte? Se le aparece visible. Macho grita, de Alberto San Juan. Que la historia de España está desde siglos como encantada ante un umbral, el de la guerra civil. Alsina, Danny Baker. En família. Amalí, Xip Xap Teatre. Festival Petits Camaleons. Tortell Poltrona, postclàssic. Paisatges, Estudi 1. Companyia Crea Moviment. Els Tres Mosqueters, Som i dansa. Mac Lari, Estrafalari. Venda d'abonaments a partir del 6 de setembre i venda general a partir del 12 de setembre. Us hi esperem!